Segona amortització anticipada del préstec ICO que Santa Eulàlia va demanar fa gairebé 10 anys per pagar a proveïdors. El ple de dijous va donar llum verda a una modificació de crèdit per avançar 500.000 euros, el que farà que els dos pròxims exercicis s'hagin de destinar menys recursos pressupostaris per eixugar deute financer. Després d'aquesta operació, Santa Eulàlia encara ha de retornar 1 milió d'euros de l'anomenat Pla Rajoy. El 2020 i el 2021 l'Ajuntament no ha disposat de càrrega pressupostària per continuar amortitzant perquè el 2019 el Govern central va fixar un període de carència de 2 anys que va traspassar el deute pendent el 2022 i el 2023. Davant d'aquest escenari, el Govern ha preferit fer provisió i, com ja va passar l'any passat, amb 700.000 euros, avançar aquest 500.000. La premissa era, no tens càrrega pressupostària, però quan arribi el 2022-2023 hauràs d'eixugar tot aquest deute que et queda d'aquests préstecs concrets. Llavors, el que hem anat fent durant aquests anys, igualment hem amortitzat a través de, amb càrrega el romanent de tresoreria, per evitar que quan arribin els exercicis 2022 i 2023 l'impacte pressupostari sigui acceptable, perquè ara mateix ens trobàvem amb nivells que el nostre pressupost no podia eixugar en els dos exercicis encara el romanent, o sigui, el pendent d'aquests préstecs. Amb aquesta amortització, ara mateix la ràtio d'endeutament municipal quedaria per sota del 14%. Amb tot, enguany l'equip de govern ha anunciat que té intenció de demanar 1 milió d'euros per afrontar inversions, el que farà que a finals d'any el percentatge torni a pujar. En aquesta línia, la regidoria d'Hisenda ha explicat que l'amortització aprovada dijous és una operació de qualitat per liquidar deute a curt termini i poder-ne aprovar per a un període més llarg. L'oposició va donar el vistiplau a aquesta operació, però sobretot Independents Esquerra i també CERC, candidatura de Progrés, van tornar a demanar al govern que el romanent de tresoreria s'utilitzi per a proporcionar més serveis als veïns. Independents Esquerra va proposar el retorn del transport urbà municipal o la redacció d'un projecte d'un casal de joves.